cada cama va igual, eh? I fixa't, i anem a terra. Una, puja una, dos, puja dos, tres, puja tres. Vale, deixar-la lenta, 4 segons, quan la deixa? A l'esquerra, no? Sí, fem ara, sí. Vale. Una, bé, dos, i tres. Vale, tornem a baixar 4 segons. Va igual, eh? Vale, ara baixa més ràpid. Una, dos, tres, quatre, fins a cinc. You stripped your love down to the wire. Dos, tres, quatre, cinc.